Des de 2007, un insecte està fent malbé part de la collita de tomàtigues a Mallorca. Es tracta de la tuta absoluta, una eruga contra la qual no s'ha trobat remei. Segons els experts, els tractaments fitosanitaris aplicats fins ara no són eficaços. Es recomana, en qualsevol cas, mantenir la parcel·la neta i ajudar-se de la vegetació auxiliar per combatre la tuta. Comencen a aparèixer les primeres estratègies per lluitar contra la tuta absoluta, un insecte molt nociu per la tomatiguera que ataca principalment el fruit. I tot i que fa 2 anys que va arribar a Mallorca, encara no se sap ben bé com aturar-la. Que s'han d'emplear tots els mecanismes que hi ha de control, no només els clàssics de tractament fitosanitaris, i per tant una de les tècniques és el trampeig, la captura per trampeig massiu, en plan trampes, per llevar la població d'enmig, i una altra és aprofitar molt dels enemics naturals, bé que hagi espontàniament o bé introduint de forma en aplicacions, preparades que hi ha comercials. Agroïlla ha organitzat xerrades amb experts i pagesos on s'expliquen les pautes per controlar la propagació de l'eruga. Se puede hacer de 2 formas que son complementarias. En primer lugar, hay que respetar la fauna auxiliar que tenemos de forma natural, y en segundo lugar, se puede hacer introducciones de insectos beneficiosos que se crían en insectario y se liberan en las plantaciones. Amb tot, els pagesos no tenen clar com actuar. Ha estat molt interessant, però quedam igual, lo que hi havia és lo que hi ha. Suposant que la naturalesa ho controlarà. La tuta té una gran capacitat d'expansió degut a que cada femella posa fins a 260 ous. Precisament els experts no recomanen les trampes de llum, ja que les atreu.